Nosaltres volem posar ara la nostra atenció en la malaltia del Parkinson. És una degeneració del sistema nerviós central. No se sap encara el seu origen, no té cura, i es calcula que a Espanya hi ha unes 100.000 persones afectades per aquesta malaltia. Per a conèixer algunes coses més sobre el Parkinson, ens acompanyen Vicent Ibáñez. Ell és malalt de Parkinson. Vicent, bona vesprada, benvingut. També ens acompanya Charo Bolufer, ella és la seva dona. Charo, benvinguda. Bona vesprada. I també està amb nosaltres Conchi de Salazar, que és psicòloga de l'Associació de Parkinson de València. Conchi, molt bona vesprada. Molt bones tardes. Benvinguts als tres. Vicent, vostè treballa a Benissa, viu en Eixàbia, és també de Benissa, vostè. Com li afecta a la seva professió aquesta malaltia? En què treballa? Jo treballo a l'Ajuntament de Benissa, soc el responsable del Departament d'Euies i m'afecta, ha començat a afectar-me un poc, sí. Tinc les meues mermes en el meu treball i tinc algunes hores que no estic al 100% i sí que m'afecta. De seguida aprofundirem en aquest assumpte, però jo voldria entrar també en la part familiar d'aquesta malaltia i és preguntar-li a Charo com afecta a la família el fet que hi hagi un malalt d'Alzheimer en els seus membres. De Parkinson, perdó. Doncs mira, si de la veritat, encara com està al principi, saps què vol dir? Doncs encara no ens ha afectat al 100%, però igual com antes, encara, després ja veurem, però ara t'ho dic que perfecte. Continua com una vida normal. Li podem preguntar, Vicent, l'edat que té vostè? Jo tinc 52 anys. Vaig a fer 53 en enero. I podríem dir, per tant, Conchi, que Vicent és una persona jove per a que se li hagi diagnosticat ja la malaltia del Parkinson? Efectivamente, Clara, Vicente es joven, pero quizás es un poco la idea que hay a nivel social de esta enfermedad. Siempre se asocia a personas muy mayores, temblorosas, y efectivamente, y cada vez más, quizás también un poco porque gracias a la investigación se está diagnosticando antes. Tenemos gente muy joven, y joven quiero decir pues a partir de los 30 años. Es decir, realmente son personas que se tienen que enfrentar a una enfermedad degenerativa que desde luego tiene muy mala prensa, porque parece que casi que es una sentencia, ¿vale? Pero no ha de ser así, necesariamente. Claro que no. Yo creo que Vicente es uno de los ejemplos y yo creo que en cada casa, sobre todo la gente recién diagnosticada, yo creo que también hay que darles ese toque de alegría, ¿no? De decir, bueno, pues te ha tocado, però realment tenemos mucho que hacer. Clar, i seguir unes pautes que, si els sembla, Conchi, ara de seguida ens donarà unes claus per a saber com fer front a aquesta malaltia. Però primer volem saber com és el dia a dia d'una persona que té Parkinson i gràcies a Vicent ho hem pogut comprovar. Anem a veure el següent reportatge. Quan et diu tens Parkinson, jo vaig fer... Això és el que vaig fer. I vaig pensar, menos mal. I menos mal és perquè jo pensava que tenia un tumor cerebral. Soc el responsable del Departament d'Euies de l'Ajuntament de Benissa. Jo fa 33 anys que estic treballant allí i soc un enamorat de les meves feines. Jo des del primer moment el que vaig plantejar era que esta enfermedad no anava a menys, sinó que aniria a més, i que necessitava descarregar una certa responsabilitat sobre una altra persona. I hi ha que buscar un perfil i una solució per a que algú es faci càrrec. Esta mà i este braç em tremolen un poc. Si m'exalte o em posa nerviós o m'estressa encara més,
tinc el braç com a suro, però de quan en quan com unes rampes, i esta cama l'arrastre, camina un poc malament. Em diuen, Vicente, no sé què, vale, d'acuerdo, però jo no ho faig, perquè no me'n recordo després. Però no és que perdo la memòria, és perquè no he pres atenció, jo estic amb la meva atenció clavant en un altre lloc. Tant la malaltia com la medicació fan somnolència. Conduint, tens que anar molt amb cuidado. Jo antes venia a dinar a casa, n'hi ha molts dies que em quedo a dinar en Benissa. Vaig a casa amb meus pares o m'enjunte amb els companys fent tertúlia i aquesta tertúlia em despeja i després ja puc anar tranquil·lament a casa. Jo sé clarament quines són les que em pot portar aquesta malaltia. Però jo no estic pensant en la malaltia de si monto anys. Jo estic pensant en anar preparant-me les coses per a curt termini. Que visca el dia a dia. No pense, ai, em passarà això, em passarà allò. Hola, papà. Hola, mamà. Com esteu? Per ahí Dinamarca quina temperatura fa? Aquesta malaltia m'aguanta, no m'ataca massa fort, fins que la meva filla es casa, el meu fill acabi la carrera i després ja estic tranquil. Un testimoni molt revelador, el de Vicent, el que agraïm. Conxa s'ha emocionat de sentir parlar al seu home, de veure els seus fills, també en este reportatge. Vicent, vostè com es va adonar que alguna cosa no anava bé, que passava alguna cosa estranya? Jo, 2 anys antes de que em digueren que és Parkinson, estava incòmodo, tenia dolor en la cadera, en el genoll i tota la cosa, i anava al traumatòlogo i vinga de veure coses i no hi havia manera. I un dia va haver un estrès especial en la feina i entonces vaig anar al centre de salut i a partir d'ahí em van dir neurologia i a partir d'ahí em van causar i ja està. Però jo tenia els símptomes ja 2 anys abans i estic parlant de desembre de 2007. Vostè ens ha comentat en el reportatge alguns efectes que té aquesta malaltia, el Parkinson, sobre vostès, però són efectes que nosaltres no veiem ara en aquests moments. Per què? No, la medicació fa moltíssim. La medicació, jo pel matí prenc les meves dosis de tota classe de pastilles i vaig perfectament preparat ja per a passar el dia i no me se nota. Però, bueno, jo sí que en note, interiorment sí que en note uns símptomes, però a l'exterior, a la vista, no es veu. La medicació podem dir que ens ajuda a tindre una major qualitat de vida. També suposem, Conxi, que l'ajuda psicològica en aquests casos és molt important. Vicent està, ho dèiem, en una fase inicial, però cap a on pot evolucionar aquesta malaltia? Bueno, esa yo creo que es la gran pregunta que todos en un momento dado se le pasa por la cabeza. La realidad es que no se sabe hacia dónde van. Desde luego lo que partimos de la base es de lo que ya tienen, ¿no? Partiendo de esto, yo creo que justamente, Clara, comentabas el tema psicológico. El estado anímico es importantísimo. Importantísimo. Realmente yo creo que es un poco que en esta enfermedad la medicación te pone una base, pero luego lo que quieras hacer con esa base ya depende de uno. Y ahí es donde entra cada persona, donde realmente esto es una enfermedad que muchas veces bromeamos en el sentido de que es una enfermedad de carrocería, pero es una enfermedad que en la esencia sigue estando allí. Realmente lo ideal es cogerlo a tiempo, como en muchas enfermedades. Si tenemos la oportunidad de cogerlo a tiempo, podemos hacer mucho más y un poco el objetivo es enlentecerlo. Incluso, ¿por qué no?, paralitzar-lo, no? El suport psicològic és fonamental per a aquesta malaltia, però també el familiar, com no. Conxa deia que en principi no havia modificat encara molt la seva vida familiar, però sí li ha canviat el caràcter a Vicent, no, Conxa, des que sap que té Parkinson? Sí, he canviat, però... A positiu, podríem dir. A millor. A millor, el mateix que diu la filla en el reportatge, ha canviat a millor. Antes era una persona més, no sé com dir-te, no? Era més sèria? Efectivament, però ara no, ara ha canviat a millor. Veu, Vicent, vostè la vida ara des d'una altra perspectiva? Sí, sí.
la veig d'una altra manera. Antes mirava molt lluny i ara miro més el dia a dia i m'ha buscat unes altres coses, no és tot la faena, perquè per a mi era la faena, la família i la faena, i ara miré altres coses. Hi ha que mirar una miqueta també més per vostè. Sí, ara mire un poquet per mi, mire el que m'agrada també. Xaro, i des de l'associació quin tipus d'ajuda reben vostès? Pues anem alguna volta a parlar amb la psicòloga, però tota la família, saps? I ens informen i tot això, i t'ho dic que molta ajuda recibim. Quin missatge, per tant, podríem donar, Conchi, des d'ací a tots aquells malalts de Parkinson? Bueno, pues que efectivamente a nadie le gusta tener nada, ¿vale? Pero quizás un poco sí que me gustaría aprovechar este foro, pues un poco para a las personas que en este momento nos estén escuchando, que estén diagnosticadas, incluso esas personas jóvenes, porque un poco en la asociación incluso tenemos un programa específicamente para ellos, porque las necesidades vitales son diferentes. Son mucha gente que está trabajando, como en el caso de Vicente, que realmente reciben esto y se plantean una vejez prematura, ¿no? Y yo creo que quizás si todos en un momento dado, pues un poco quitar ese secretismo que puede existir, porque como bien has dicho, Clara, no se nota hasta que han pasado muchos años. Y quizás lo mejor és cogerlo a tiempo, que podran hacer mucho más. Que es puga diagnosticar sempre a temps esta i qualsevol altra malaltia. Jo vull agrair-los moltíssim el seu testimoni, la seva presència avui així, perquè de segur que amb el seu testimoni Vicent haurà ajudat a moltíssima gent. Vicent, Xaro, Conchi, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat esta vesprada. Així de ràpids, a 100 per hora, anem en esta telemarató solidària de Gent per Gent. Una marató on la paraula que més escoltaran avui, la paraula més repetida, serà la de la solidaritat. I jo he volgut tornar a vindre'm així entre el públic per a polsar un poc l'ambient i saber i veure què és el que la gent del carrer sabia abans de vindre a este programa. Ara al meu costat es troba Ana Isabel. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. D'on ve vostè? Jo soc de València i soc familiar d'un malalt de Parkinson. Per tant, vostè sí que coneixia, havia sentit parlar d'aquestes malalties abans de vindre al programa. Sí, clar que sí. Per això és molt important la investigació per a poder averiguar les causes i poder... I per a poder investigar què ens fa falta, Ana Isabel? Pues fa falta molt de diners, desgraciadament. Per això, des d'ací, anime a tot el món per a que participe i entre tots que puguem aportar alguna coseta i ajudar a tots. Ai, que clar que ho ha dit vostè. Si és que estic per deixar-li el micròfon a Ana Isabel i que continuï ella el programa, ja ho saben. Participe, col·labore en esta causa, una bona causa, i és la investigació biomèdica de les malalties neurodegeneratives. Moltíssimes gràcies, Ana Isabel, per ajudar-me. No sap quina maneta més bona que m'ha tirat. Ui. Bueno, ahí està aquest aplaudiment per a Ana Isabel.